Bon dia, sóc Albert Reverter i portem la finca d'ecològic de Riet Vell, entre altres convencionals nostres i també convencional, nostra pròpia. En l'arròs ecològic combatim l'herba a base de secar, i després sobre inundació. Tenim la problemàtica de la sal i la sobreinundació l'aguantem una mica. Lo convencional són químics i llavors el que passa a l'ecològic és que al no tirar químics hi ha una biodiversitat i els crionòmids no és problema com el convencional. El convencional al matar tot no hi ha biodiversitat i tens la problemàtica del crionòmid i altres coses. Aquí a l'Elda el canvi climàtic afecta en que quan plou menys, hi ha menys aigua, hi ha més problemàtica d'aigua, la sal cada vegada està més amunt. I el problema bàsicament és la sal. Llavors la calor és que s'ha retrasat, bueno, fa més calor, hi ha més problemàtica de pel·liculàries i coses d'aquestes.